menjar-se els sous. Ojalà ser una oruga. Perquè jo sóc el follaci, menjo larves i crustacis. Tinc òrgans reproductius d'ambdós sexes. No parlo per parlar. Habéis vist, no? Science Queer Academy. Hola, queers de la ciència. Us donem la benvinguda a la tercera edició de Science Queers Academy, amb 6 novis estudiants. Jo soc la Frida Nipol, tinc 26 anys i soc d'aquí de Barcelona. Soc Gaia Umbra, soc drag queen des de fa molt poc, en veritat, any i mig, més o menys. Soc de Sants. Em dic Gwendolyn, soc la druida dimoni de Batman i de Science Queer espero passar-la a mare. Tothom em coneix per la Llámame o la M o m'és igual com em diguis mentre em llames, perquè al final és l'important del nom. I bueno, pues soc una drag mig de poble, mig de Barcelona. Soc Tate, el meu pronom és ell i soc de Gandia. Poca broma que l'alcaldessa de Gandia és l'actual ministra de Ciència. Hola, soy Toy Boy, el crack de San Boy, tu quin de confianza. Avui ens presentaran animals estranys que han inspirat Pokémons. I per a valorar-ho estan amb mi la Caramel, guanyadora de l'edició anterior, Una temporada, m'ho mereixo! i el biotecnòleg i antropòleg Simón Perera. Doncs som-hi! Estic ahí processant el tema Pokémon. Ganes en tinc, dubtes també. Ja en veurem, potser flipeu. Però de moment estic flipant jo, ho haig de processar. Hola, bones, bona tarda a tothom. Em dic Llámame M per les amigues. Se suposa que això era com un show talent, em van dir. Haig d'admetre que porto dies buscant un talent i no l'he trobat. Així que ho sento, us parlaré una miqueta, que em sembla que és el que se'm dona més bé. Vinc a parlar d'un tema interessant. Així una mica prohibit, però interessant, seré breu. Només em donen 2 minuts. Que ve a ser el camuflatge. El camuflatge com a mode de supervivència a la vida. Potser algunes us sentiu identificades, perquè qui no s'ha intentat camuflar la vida per passar desapercebut i no s'ha devorat, com per exemple l'adolescència, no? Pues no som l'única espècie, els friquis també, ho haig de dir. Però no venia a parlar dels friquis, venia a parlar d'altres espècies, com pot ser alguna que ha evolucionat a un nivell de camuflatge que arriba a néixer en forma de caca. Sí, una caqueta del bosc per no ser menjada per un ocell. Aquesta caca és l'oruga del papilió tigrat, una oruga del continent Amèrica del Nord i que ja de bon començament el primer que ha de fer és menjar-se els seus ous. Podeu riure perquè jo he pensat, hòstia, menjar-se els ous, ojalà ser una oruga. No és aquest el tema que hem de tractar. S'ha de menjar els seus ous, la càscara, per sobreviure i passar ràpid a la següent fase, que és un color verd fluorescent amb un cos que sembla una petita serp. I és que té una cosa molt curiosa, que té 2 ulls falsos a l'esquena per controlar a tothom, però són falsos, i és bàsicament per controlar que ningú se la mengi, perquè des de lluny sembla una petita serp i els ocells passen d'ella. També té un ús mètric, que és com una llengüeta molt graciosa, de color taronja fluorescent, que la puja cap a dalt i la gent es pensa que és una llengua de serp. És a dir, és tot una crac del camuflatge, com nosaltres, bàsicament. Però bueno, per què us explico això? Perquè no decaieu, perquè aquesta oruga al final acaba sent una papallona i nosaltres al final acabem evolucionant i entre camuflatge acabem trobant el nostre lloc i el nostre fer a la vida. Llavors, podem ser tan originals com aquesta gent, camuflar, inspirar a un Pokémon, perquè aquesta oruga ha inspirat el Caterpie i està esperant, perquè potser acabem evolucionant a un Metapod i si no, tingueu paciència que algun dia sereu un Butterfree. M'ha faltat una mica de que anassi vestida de verda, fer un cucún, no sé, alguna cosa més amb l'outfit. Pues a mi m'ha agradat la barreja de comèdia amb el missatge positiu del final i m'ha agradat també aprendre d'aquesta espècie de la que no sabia res. Jo haig de dir que t'he vist molt còmode en l'escenari, potser tu pensaves que potser no era el cas, però jo t'he vist molt fluida, la informació estava molt bé i m'ha agradat el missatge que has volgut donar al transmetre aquesta informació, que al final, doncs, tot i aquí ens podem sentir una mica identificables, així que gràcies per haver-ho fet d'aquesta manera. L'Anna com a directora, aquest moviment circular que feies, sí, no sé si estaves una mica nerviosa. Encara sí, a la veu no es notava, però corporalment... He intentat contra el TDA, però no ha habido manera. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Se'm va ocórrer una idea d'imitar la pell. I vaig dir, bueno, mira,
plàstic. Els centrolènids o granota de vidre són unes granotes originàries de l'Amèrica del Sud i Central. Els seus capgrossos, és a dir, les seves cries tenen la pell totalment transparent. Gràcies a això el seu estomac queda a la vista, mostrant la seva forma d'espiral. Quan creixen, la seva pigmentació comença a aparèixer, solen presentar, en la majoria de casos, una coloració dorsal de color verd clar mantenint la pell ventral transparent. Els centrolènids sobivipars, és a dir, neixen d'ous, els quals els pares han de protegir de vispes carnívores. El meu braço no. Tinc un estil molt dark, diguem. Bueno, si vols estar a genolls. Bueno. És que són maricones, si en mi casa no entren. Vinga, hashtag com un poquit. M'ha agradat molt veure la criatura aquesta en l'escenari, però no tinc clar ni qui és el Pokémon ni quina és l'animal. Pokémon és el Poliwag. Doncs ja m'ho he mirat una mica. Home, no per edat et toca, Em toca aquesta, sí. Però m'ha agradat molt l'actuació. A mi totes les actuacions que impliquen un so i una dansa interpretativa del moment, aquests moments de locura sempre m'entretenen. Però en aquest cas, en aquesta actuació, no ha donat clar que s'havia acabat. Jo vaig per un moment que algú l'ajudi, que li doni el play. Potser haver-li donat un final, però el que ha sigut l'explicació i l'exemple visual del que és el Pokémon en l'animal real, doncs està aconseguit. A mi les paranoies em molen. Sí, el que passa és això, que al final hi ha hagut un punt de... Era una mica... Molt bé, gràcies. El Whopper és un sweetheart, tota la vida ha sigut com super cookie. Glu-glu a tothom, potser m'heu reconegut d'haver inspirat a Whopper, a Pokémon, o dels vídeos de xarxes socials, però soc la Xolot. Soc una fantasia, no? Però també soc un animal real, molt real, amfibi, com les salamandres, i autòcton de Mèxic. Aquestes coses tan cookies que tinc són les meves brànquies, per on respiro, però també respiro pels pulmons, per la boca i per la pell. M'alimento de crustacis, insectes i cucs. Em reprodueixo ovíparament, esclar que sí, per ous, igual que la galla. No fem la metamorfosi, perquè som massa fabuloses per això, però si es donen les circumstàncies podem fer-ho. Ens quedem amb una pell més ennegrida. Ara, la característica més important i que més us importa a vosaltres els humans és que si m'arranquen una part del cos... Gràcies al que fan les meves cèl·lules mare, puc regenerar-ho poquet a poquet fins que el membre està completament desenvolupat un altre cop. Malauradament, estic en perill d'extinció per les causes climàtiques i humanes que afecten el meu ecosistema, que ja és reduït de per si. Però bueno. Moltes gràcies. Glu-glu. Salveu-me. Gwendolyn, quina sorpresa. Si sap parlar i tot. Molt bé. M'ha sorprès gratament. Jo he de fer un disclaimer, que és que a mi la Xolot m'agrada molt. Aleshores, a nivell de comunicació científica crec que ha quedat molt clar què és l'animal i m'agrada tota la performance també. Enhorabona. El que ha sigut la informació ha estat allà, però el que a mi més m'ha agradat és els detalls i la manera que tu volies en explicar la història. I hi ha un pensament. Per exemple, la mà quan creix, que primer trus la mà petiteta i surt la mà gran. L'únic per ja tirar el 10, tot això t'omplia l'escenari. Ara et falta tu dir, aquí estic jo i me lo voy a comer. Perquè realment és que tots els ingredients han estat. És un detall per tirar-te ja cap amunt del tot. Has ajuntat aprendre un text de memòria, que no és un àudio gravat,
que hem vist el primer cast. I després, la cosa aquesta estrambòtica que hem vist en el segon és haver-s'ho après i a més tenir un concepte així com tot estranyot però molt efectiu. Gràcies. Al veure que era un llimac de mar vaig dir com cony faig aquest talent show. Hola, Berlín. Aus espiralis. Des de la regió Indo-Pacífica, soc Dromodoris loqui, més coneguda com la Cello. Soc un llimac de mar i pertanyo a l'ordre dels nudibranquis. Avui em presento blava, demà Déu sabrà de quin color. Em camuflo per sobreviure, no m'amago per advertir-te. Soc la reina dels baixos fondos. Vine aquí i t'enteraràs del que val un peine. Tinc òrgans reproductius d'ambdós sexes. Soc hermafrodita. La meua vida té una duració de 2 setmanes, així que no estic per perdre el temps, per davant i per darrere. És clar que sí. Mireu, xiquetis, per allí està l'Hidragoni Blavi. Vine ací que vaig a fer-te me Vidragoni. Pot començar la reproducció. Ah! M'avisen que aquest episodi no es pot penjar a YouTube. Serà més safe que d'empollona de la setmana, però bueno, jo crec que ens salvaré el cul. Ho he vist un espectacle molt complet per explicar-nos la ciència que hi havia. M'ha agradat molt. Merci. El que ha sigut informativament, musicalment, has tingut tots els moviments a l'escenari, els canvis, que hem vingut amb força aquesta temporada. I després tu estaves actuant com molt posada, molt educada, i la veu era com molt més rockera. Potser jo et volia dir, potser acaba d'unir aquestes energies perquè el que s'escolti i el que es veu sumi i encara creixi més. Vaig pensar, com soc un llimac de mar, he de ser inexpressiva. Sí, no s'entén. L'única cosa, diguéssim, que hauria millorat l'espectacle és això, aprendre't el text i llavors dir-lo real, perquè llavors no hi hauria aquesta desconnexió entre la veu i l'expressió, però molt bé. Gràcies. Crec que serà molt entretingut i molt científic alhora. Bueno, no sé si ho serà, però ho intentarem. La Frida. Soc un cavallet de mar, però no soc pas normal, perquè jo soc el furiàs i menjo larves i crustacis. No vull crear confusió, jo no soc un Pokémon. Sé que m'ha semblat un drac galga, però soc la Queen d'Austràlia. No soc drac ni verinós, no vull ser pas perillós. El meu cos sembla una alga, camuflada fins les natges. I és que jo soc icònic, surto tots els logotips, però vés en compte amb la Frida, soc espècie protegida. Sí, els residus de les vostres indústries ens posen en perill, i els submarinistes que ens col·leccionen també. Protegida por el gobierno, nena, alaba desde las costas. Dance break. Sí, aquí
tens la teva victòria, que has vingut a recollir. Moltes gràcies. El cavallet de mar volia sí, aliant la Frida. Porto un espectacle i un outfit dignes de la qualitat de Science Queers. M'està agradant molt que al llarg de l'episodi hi ha com variants molt diferents de l'espectacle, no? I jo la veritat és que, malgrat haver vist altres temporades de Science Queers, no tenia l'esperança de veure una cançó pegadissa que pogués interpretar fora d'aquí. L'acadèmia és genial, era un tema. Pot ser. Jo ja heu vist que la meva memòria és molt limitada. No, m'alegro que vagis oblidat. Però és molt bona cançó per actuar-la i per explicar-nos un animalet com aquest en què està el Pokémon. Has arribat, has trepitjat, sabies exactament el que volies fer i com. Tu has portat el teu terreny i a part és que t'has portat una cançó, t'has escrit la lletra, la coreografia. Por favor, cariño. La informació estava de forma molt ben explicada. No, impressionat. Moltes gràcies. Quan em comencen a enviar àudios, saps, els deus d'en plan de tal, la Frida sempre és de qui té les coses preparades dels primers i s'ocorre molt. O sigui, és que no... Soc un cavallet de mar. Mare de Déu, el cavall de mar, la cançó de l'estiu. He vist a totes les drags superpotents, con algunes més que otras, la veritat. Yo soy Toy Boy, soy una araña d'aigua del Llobregat, aquí al costat, de tota la vida, de casa, com les aranyes d'aigua normalment d'Europa Central, una part de Asia, una part de Japó, que aquí voy a llegar ahora. Arriba, perdó. Es que vin de aguas del Ebre. De La Rioja. Es que os voy a contar 4 cosas de la araña de agua, para que veáis que somos como superhéroes. Tenemos unas patas hidrófugas, que la flipas, última tecnología, que nos ayuda a flotar, surar y cazar, pero... por igual. A persona. Una caña. Una altra cosa a tenir molt en cuenta, un dato que nos han copiat astronautes, busos d'élite, que és que somos animals, no, animals, aràcnids, insecte no, perdó, és altra categoria, aràcnids, capaços d'agafar una bosseta de seda plena d'aire i sobreviure sota a l'aigua, tu sembla. Fer-ho, va. Calla o no calla? Aquesta d'hora? Per quan durarà aquest show? 3 dies i una setmana? No m'enrotllo més. L'altre dia estava jo ahí al Llobregat, tomant un vermut, unos sabaters, uns mosquits a la meva senyora, i van vindre uns niñatos de 30 i tants, niñatos de merda, i va dir un... Mira, un Diupaide! Un Diupaide. Diu, senyora, això què és? I va i li diu l'altre, xa, i la seva evolució, que és més gran, en araquànids. A la meva senyora, perdó. Mira. Araquànid a la meva senyora, això em va faltar, per tot el verí que porto dins, una miqueta cadascú, per deixar los tiesos. Bueno. Informat, perquè no parlo per parlar. Habéis vist, no? Diupaide. Quina merda és aquesta? Diupaide. Nascut 2016. Niñato. Esto que es generación Z, generación... Ja no té ni alfabeto, ese. Jo te dic què fa. Aquest té... Impressionant, un atac que es diu pistola d'aigua. Me'n vaig indignat i nada, més natura i més pantallitas, que luego pasa lo que pasa. Soc fan de Toy Boy, soc molt fan de Toy Boy. M'ha agradat molt el formatge. M'ha agradat molt el formatge. Enhorabona, crec que durant l'esqueci molt bé i ha sigut molt divertit.
El personatge que tens construït és impressionant. Ja, català, tu no saps això, o què és? Sí que a vegades tens una mica tendència de que et disperses una miqueta i sí que al final el temps era el que és el mateix per tothom. Toma nota. M'agradava començar aquesta temporada amb espectacles individuals, perquè llavors podem veure exactament el seu estil. Ens ha quedat superclar qui és Toyboy i a més ens ha quedat superclar també tot el contingut que s'havia explicar i ha sigut entretingut. Science Queer Academy. Com hem vist, doncs heu clavat colzes, algú us ha clavat més que altres que només claven els genolls. I les clavacolzes d'aquesta classe han sigut la Frida. La meva cançó és un hitazo. Bueno, és que necessito aquest hit a Spotify ja, i a totes les plataformes de descàrrega, si us plau. I el Toyboy. Pensem que és just, la veritat. S'ho mereixien totalment. Science Queer Academy. Potser podríem ser les malalties. Una mica desubicades, jo crec, les companyes. Començaven a dir coses i jo estava en plan... He vist a Frida més preparada que Gaia.